ofrendi una novena a Sant Agustí. I ofrendi una novena a Sant Agustí. De la presó. Perquè els de la moixina ens han dit que no. Perquè els de la moixina ens han dit que no. Rebutant i busquin don d'auxílimus. Kyrielle eleison de l'esperit sant. Digues cara de rant, digues Maria concèntrica. I el que jo tenc a les patilles tòrtiques, la cara rústica i el pèl humàstico i el coll ofrèstico i la pixa torta. Homes sense calces es van trobar i amb les pistoles dretes punt de tirar. Som caçadors i per les noies maques bons tiradors. I per les noies maques bons tiradors. Rebudicant i cusquin cony d'auxílius. I diel ell som de l'esperit ossàtic, els cara de rany, els noia concèntric. Jo tenc les patilles tòrtiques, la cara rústica i el pèl humàstico i el guanyo fèstico i la pixa tòrtica. I ara els bonos més petits, jo no hi vull anar. I ara els bonos més petits, jo no hi vull anar. A Montserrat. Perquè els de la moixina ens han encarnat. Perquè els de la moixina ens han encarnat. Senyors i senyores, avui amb la Gret Street Band, el saxo Jordi Lavian, a la trompeta des de Manresa, Tutel!